Última hora, molta atenció, estimats i estimades alumnes. M'he deixat una informació fonamental perquè no us espantéssiu, i és que el complement directe, el complement indirecte i el complement de règim verbal, a més d'estar formats per un sintagma nominal en el cas del complement directe, un sintagma preposicional en el cas del complement indirecte i també un sintagma preposicional en el cas del complement de règim verbal, poden estar formats per una oració substantiva. I què és això? Què és una oració substantiva? Ara ho veurem. Fixeu-vos en aquests exemples. En el cas del complement directe, la policia va veure que robaven una joieria. Això substitueix allò que també podria ser la policia va veure el robatori, oi? Però, en el cas de l'exemple, veiem que hi ha un verb secundari, que està subordinat al verb principal. Va veure que robaven. Es tracta d'una oració subordinada. Una oració subordinada que fa la funció de complement directe. Fàcil, oi? Aquí tenim el cas del complement indirecte. Fan un obsequi els qui són més fidels. També podríem dir fan un obsequi als clients més fidels. I no tindríem aquest verb secundari que converteix aquest complement indirecte en una oració subordinada. I també el complement de règim verbal es dedica a fer objectes d'artesania. Tenim una oració subordinada amb un verb, introduïda per una preposició vinculada al verb principal, dedicar-se a fer objectes d'artesania. Podríem dir, es dedica a l'artesania i ja no tindríem aquesta complicació. Fins aquí fàcil, oi? Però això és tot? No, això no és tot. Molta atenció. Quan el complement de règim verbal és una oració substantiva introduïda per la conjunció que, el complement perd la preposició. Aquí en teniu un exemple, molta atenció. No s'adona de les coses que li prenen. Les coses de les coses que li prenen. Aquí tenim un complement de règim verbal clàssic. Convertim-lo en una oració substantiva. No s'adona que li prenen les coses. Molta atenció aquí. No podem posar la preposició de. No s'adona de que li prenen les coses és incorrecte. Hem de dir no s'adona que li prenen les coses. I em sap molt de greu, però a partir d'ara no s'adona de que li prenen les coses, aquest de que introduint un complement de règim verbal es converteix en un koala mort. I fins aquí la primera part dels complements verbals.